caminen com nosaltres, es comporten com nosaltres. Poden ser la teva veïna, el teu millor amic o fins i tot els teus pares. El que els fa diferents és que tenen més desenvolupades les habilitats tecnològiques. Són éssers evolucionats, més formats i preparats per als reptes tecnològics d'avui i del futur. Són cibers, com la ciberteresa, que per fi sap utilitzar internet per connectar-se amb la seva neta. O com la ciberana, que fa 3 anys que dissenya webs i ara vol ampliar coneixements. O com el cibermarc, que vol treballar en una de les professions que més demanen les empreses de Barcelona i s'està especialitzant en programació. O com la ciberliang, que està molt entusiasmada amb el món de la intel·ligència artificial. O com la cibermartina, que gràcies al programa Robòtica a les Aules ha descobert que de gran vol ser enginyera. Si tu també vols fer-te ciber i millorar les teves competències tecnològiques per evolucionar professionalment, per trobar feina, per descobrir la teva vocació professional o per al teu dia a dia, vine al Cibernàrium de Barcelona Activa i descobreix tota la formació tecnològica que necessites per no quedar-te enrere. Cibernàrium, formació tecnològica per a tothom des de fa 20 anys.